Hola, ja tornem a ser aquí. Et donem la benvinguda al nivell S al C2 per tothom. Recorda que és un canal que està dirigit a les persones que es volen preparar a l'examen del C2 per presentar-se a la convocatòria lliure del Departament de Política Lingüística. En vídeos anteriors et parlàvem de les propietats textuals dels diversos escrits que hauràs de fer a l'examen i des de la setmana passada vam començar a parlar de les diverses tipologies textuals. Sí? Vam parlar de l'article valoratiu, i avui et presentarem l'article d'opinió. En primer lloc, cal veure què és un article d'opinió. Doncs bé, és un text que pertany al gènere periodístic en què l'autor expressa el seu punt de vista amb una opinió argumentada i justificada. Les característiques de l'article d'opinió són, en primer lloc, l'argumentació. Un article d'opinió ha d'estar argumentat amb raons, amb tesis que fonamentin aquestes raons i que validin amb força els motius pels quals escrius l'article. En segon lloc, la subjectivitat. Un article d'opinió expressa sempre el teu punt de vista, amb la qual cosa hauràs de parlar, sempre hauràs d'escriure en primera persona. Després, una altra característica important és la persuasió. La finalitat de l'article d'opinió és convèncer el lector. Per tant, el vocabulari i els recursos que hauràs de fer servir hauran d'anar en aquesta direcció. Una altra característica de l'article d'opinió és l'estil personal. Has d'escriure en primera persona, amb les teves pròpies paraules i mantenint sempre aquesta opinió personal. Recorda que jugues en el registre formal. Sempre t'has de mantenir en aquest registre formal. I, com amb tots els textos dels quals t'hem parlat, has d'escriure amb claredat i coherència. Sí? Sí, gràcies, Maria. Pel que fa a l'estructura, hem de recordar una cosa fonamental que sembla molt òbvia, però que quan corregim exàmens estem farts de trobar-nos-hi. Posa-hi un títol, i aquest títol, per anar bé, hauria de ser suggeridor i que convidés a la lectura. Procura, però, que no sigui un títol excessivament còmic ni excessivament cridaner i, evidentment, no caure mai ni en el col·loquialisme ni en la vulgaritat. Pel que fa al text pròpiament dit, has de començar amb el plantejament o la tesi, que serà, a grans trets, l'esbós de la teva opinió, de l'opinió que desenvoluparàs al llarg de tot el text i que no hauries de perdre de vista en cap moment. A continuació, vindria pròpiament el cos del text, que seria un cos de 2 o 3 paràgrafs, cadascun dels quals se centraria en un argument, i finalment acabaries el text amb la conclusió, és a dir, reprendries d'alguna manera la tesi que havies insinuat al principi. Algunes recomanacions perquè el text sigui un text reeixit són les següents. Utilitza recursos retòrics, és a dir, procura que el text tingui força expressiva. Utilitza metàfores, utilitza ironies, utilitza comparacions, utilitza exemplificacions i utilitza també recursos argumentatius. Recorre a les cites d'autoritat, per exemple. Aquest és un molt bon moment per recórrer als textos de referència, els quals, òbviament, els pots utilitzar perquè per això te'ls han donat i per això, de fet, és una de les coses que s'avalua, que utilitzis la informació dels textos de referència. Pel que fa al lèxic, procura que sigui ric, que sigui variat, evita repeticions, evita un lèxic més genèric, els verbs fer, realitzar, de tot això en parlarem el dia que parlem específicament de l'examen final, però ja t'ho apuntem des d'ara, i intenta mantenir sempre la teva postura, és a dir, no perdis mai de vista que estàs fent un text argumentatiu. És relativament fàcil que te'n vagis a descriure una anècdota personal, per exemple, i perdis el focus sobre la tipologia textual que estàs elaborant. Pel que fa a les coses que no has de fer, és important que evitis el que es coneix com a fal·làcies argumentatives. Per exemple, doncs que evitis les
afirmacions excessivament genèriques, del tipus com tothom sap o com és sobradament conegut, perquè que tu ho coneguis no vol dir que tothom hi estigui d'acord o que ho conegui tothom. Hauries d'evitar també l'atac personal, caure en la desqualificació, totes aquestes fal·làcies que si les busques a internet en trobaràs una llista que no s'acaba mai. I finalment, no oblidis que has de cuidar la gramàtica, que t'has de mantenir sempre dintre dels límits que et marca la normativa. Bé, amb això arribem al final del nostre vídeo d'avui, Maria. Recordem que el material que necessites per preparar-te al C2 el trobaràs penjat a la pàgina web del Departament de Política Lingüística. Fins aviat. Fins aviat.